Una nova edició de Coviure crida el públic al Palau Firal de Manresa per descobrir, tastar i aprendre que la sostenibilitat i l'ecologia no són només conceptes, sinó una forma de viure que aporta infinitat de beneficis. Diuen els experts que aquest és el camí que ha d'entomar el sistema productiu del país i que aquells que s'hi apuntin sortiran abans de la crisi que els que romanguin enquistats al model productiu tradicional. Prop d'un centenar d'empreses, productors i entitats ensenyen a Manresa els camins cap a aquest futur verd i mediambientalment sostenible. Des d'allò que mengem fins a la manera com consumim. Manresa es converteix en la capital de la sostenibilitat. I a la Catalunya Central, evidentment, és una fira de referència, tot i que visitants i expositors venen de tota Catalunya i fins i tot de fora de Catalunya. La tradició agroalimentària del Montserrat consolida un segell propi a través de la Fira de la Coca i el Mató, que ja suma 18 edicions. La proposta, que va néixer a iniciativa dels comerciants de Monistrol de Montserrat, s'ha convertit en punt de referència de la dinamització econòmica i turística del territori montserratí. És un projecte en què juntem esforços els municipis, cadascú en el seu àmbit i en les seves possibilitats, i dins del projecte Quatre Portals segurament és l'acte més potent o més important que es desenvolupa, no? I a més, doncs, en un caire totalment turístic i comercial, no? Enfront del territori. L'alcaldessa de Santpedor, Laura Vilagrà, és objecte de l'entrevista institucional d'aquesta setmana. Des d'aquest ajuntament es reclama un esforç per mancomunar projectes i iniciatives que ajudin a desenvolupar el territori. El mandat a Santpedor estarà marcat per la posada en marxa de la nova residència de gent gran a l'antic edifici de Can Jorba. Monistrol de Montserrat, vila medieval unida des de temps ancestrals als designis de la serralada que la protegeix i que ha estat, de fet, el signe d'identitat i el marc de referència principal d'un municipi que treballa ja des de fa anys per presentar-se en societat amb mèrits propis. Tradicional punt de parada i fonda per a peregrins i comerciants camí de Montserrat, Monistrol aspira ara a ser també el destí. Un dels elements que ha contribuït a generar aquesta nova dinàmica és la posada en marxa de la Fira de la Coca i del Mató, iniciativa que va néixer de la mà del comerç local fa prop de 2 dècades amb l'objectiu de fer-lo sortir al carrer i acostar-lo al conjunt de visitants que passaven per Monistrol camí de l'abadia benedictina. L'oferta comercial de Montserrat va integrar-se des del primer dia a l'esdeveniment amb la comercialització de les coques que es produeixen al seu obrador des de principis de segle passat. Es tracta d'un dels productes gastronòmics que identifica Montserrat i també la Fira Monistrolenca. La recepta es conserva igual com es va començar, molt artesanal com he dit, molt natural, i els seus ingredients són farina, sucre, ou i aroma de vainilla. I, evidentment, el sucre que es vegi per fora perquè als nostres clients els hi agrada. I així s'ha fet sempre, com he dit, sempre. Un miler de coques es comercialitzen diàriament als establiments de queviures del monestir. El producte va néixer per donar resposta a la necessitat de crear un producte que permetés als visitants endur-se quelcom més que un record de la seva visita a Montserrat. El periple del segon element gastronòmic per excel·lència de Montserrat és el mató. L'origen d'aquest article el trobem en l'economia agrícola de subsistència de la pagesia d'aquestes contrades, que va veure l'elaboració del formatge fresc una manera d'obtenir aquells ingressos que no els donava la terra. Cabres sí que n'hi havia, i de la llet que sobrava es va començar a fer una mica de mató i es va pujar dalt a Montserrat a treure, i es venia en època de la postguerra, es venia mató, es venia a estapar ous i portaven el que tenies. El que tenien, vull dir, hasta conills i pollastres es havia pujat a dalt a vendre a la gent que pujava a les celdes. En aquesta plaça s'hi havia ubicat tradicionalment les parades de les pageses i amb aquest nom es continua coneixent l'espai, tot i que les parades ja fa 16 anys que es van traslladar.
Actualment n'hi ha 14 que s'instal·len diàriament de 8 del matí a 7 de la tarda durant tot l'any a tocar dels serveis comercials del monestir. Corresponen a les 4 explotacions que actualment es dediquen a la producció de mató, a Marganell. Tot i que els temps han imposat normatives molt estrictes pel que fa a la producció, el mató de Montserrat continua sent fidel als seus orígens. Pràcticament sí. Es pot arribar a menjar el mateix mató. Hi ha diferències poder a l'hora de bullir, abans es bullia amb una olla, però a l'olla al bany Maria ara es pasteuritzen, n'hi ha que encara fan mató a través de l'olla al bany Maria. El mató en si, el que canvia és la llet. Abans era una llet de cabra, havien arribat a fer algú, després es va començar a fer llet de vaca i pràcticament és el mateix mató de fa 50 anys enrere. Allò que sí ha canviat i crescut és la xarxa de distribució i el mató, a banda de seguir comercialitzant-se al mercat de les pageses, és ja patrimoni d'un ampli ventall d'establiments repartits arreu del país. Tothom el coneixia com un dels millors matons que hi ha a Catalunya, doncs clar, com que la gent, allò que ens ha permès és que el comercialitzar-ho fora de Montserrat, portar-lo a Barcelona, Girona, Manresa, el Bages i això, quan poses que és mató de Montserrat, la gent ja l'agafa sabent que agafarà una cosa bona. I és precisament l'autenticitat d'un producte elaborat amb un procés totalment artesanal allò que la gent busca cada any a la Fira de la Coca i del Mató. El mercat obre portes a tocar de Tots Sants. La iniciativa ha servit perquè Monistrol utilitzi el potencial que implica estar als peus de Montserrat i demostri que també té un atractiu propi a nivell turístic. Les 17.000 persones que el visiten anualment des de fa prop de 2 dècades en són la prova més evident. El sentit de la fira és el que tenim actualment. Podem intentar obrir i dinamitzar o mirar en aquest espai on estem, que és el Passeig de la Canaleta, que ens obre una possibilitat. El format fira jo crec que està consolidat i evidentment has d'intentar donar-li nous punts afegits, però una mica la base és aquesta. El mercat s'emmarca dins el projecte de dinamització de l'àmbit d'influència de Montserrat que va néixer l'any 2002 a l'entorn dels 4 portals d'entrada que es desenvolupa sota el paraigua del Patronat de la Muntanya de Montserrat. És un referent del territori montserratí. Forma part d'aquest conjunt de portals i la Fira de la Coca i el Mató per nosaltres és potser la festa més important dels 4 municipis. Organitzant el que és ara la Fira ens dona l'oportunitat a la resta de municipis de donar-nos a conèixer tant a nivell de territori com a nivell de totes les activitats que organitzem en ell. És un projecte en què juntem esforços els municipis, cadascú en el seu àmbit i en les seves possibilitats, i dins del projecte 4 portals segurament és l'acte més potent o més important que es desenvolupa, i a més en un caire totalment turístic i comercial, enfront del territori. La Fira de la Coca i del Mató converteix Monistrol en un portal d'entrada a Montserrat i aconsegueix un dels objectius més anhelats del municipi: atraure i fidelitzar un turisme que, a través d'aquest esdeveniment, descobreix la màgia d'una petita vila situada als peus de la Muntanya Santa. L'alcaldessa de Santpedor, Laura Vilagrà, considera lamentable que els alcaldes de Convergència i Unió de la comarca es centrin en picabaralles formals quan la situació requereix anar tots a una contra la crisi i els demana que primer treballin i després demanin. Vilagrà aposta per un Consell d'Alcaldes com a òrgan de treball comú a tots els alcaldes del territori, en el marc del qual s'hauria de desenvolupar una estratègia amb objectius compartits. Una de les idees que més reitera Vilagrà és l'esforç a la línia de mancomunar iniciatives i serveis en 2 línies molt concretes:
la implementació de la xarxa de fibra òptica a tots els polígons del Bages i la unificació dels consorcis turístics per fer una promoció conjunta de la comarca. Entenem que segurament hi haurà d'haver reordenació i per tant aquí al Bages hi ha molts consorcis, s'hauran d'acabar potser integrant amunt, això ja els cants de sirena van per aquí i per tant nosaltres estem integrats al Consorci del Cardener, veurem què passa en aquest sentit, si fem una cosa més unitària, però en el fons segurament aquesta reordenació també serà bona perquè farem una promoció més conjunta de la comarca i ja està bé, diguem-ne, que cadascú no tiri per lliure, sinó que acabem confluint tots en un àmbit més comarcal. Santpedor ha fet esforços durant els darrers anys per posar en marxa un pla de promoció turística del municipi basada en una oferta de rutes culturals i rurals que han trobat el seu espai en el creixement del turisme de proximitat. Hi ha diversos elements interessants que els hem aconseguit posar en valor i que fan que això generi activitat econòmica, Turisme, per una banda, i suport incondicional al teixit industrial que a Santpedor ha permès mantenir uns nivells d'activitats econòmiques gens envejables donades les circumstàncies actuals. Millorar l'entorn industrial dels polígons per facilitar un entorn adient a l'activitat industrial ha estat la principal línia d'acció de l'Ajuntament, que ara reclama un compromís per part de la Generalitat amb l'objectiu d'aconseguir l'arribada de la fibra òptica. Està convençuda que aquest és l'element prioritari per assegurar una bona marxa de l'activitat empresarial i així li va demanar al president de la Generalitat durant la darrera visita que va fer al Bages. En aquests moments la fibra òptica només arriba a uns quants polígons al Bages, bàsicament els de l'eix del Llobregat, per entendre'ns, és a dir, bufa el vent i la part que puja de Sant Fruitós i va fins a Sallent, diguem-ne, als plans de la Sala, però ja no arriba a Santpedor, per exemple, i els tenim molt a prop, la fibra òptica, i a Santpedor hi ha empreses importantíssimes que innoven i que exporten i que necessiten imperiosament aquest tipus d'infraestructures. Com la pràctica totalitat de les administracions locals, Santpedor també ha hagut de fer un esforç per augmentar la dotació econòmica destinada a afrontar la demanda dels serveis socials. Malgrat no ser un dels municipis amb més atur del Bages, també han aflorat situacions d'emergència social a les quals s'ha hagut de fer front. Sigui per gent que fins i tot els manca el menjar i hem de fer suport en aquest àmbit, que això és molt fort i que feia molts anys que no passava en un poble com Santpedor i que ara es dona aquestes circumstàncies, és a dir, famílies que els hem de donar un suplement, un suport alimentari. Fins a la que li podem cobrir un parell de mesos de lloguer, per exemple, o un parell de mesos de pagament de la hipoteca, perquè si no, diguem-ne, pot entrar ja en una situació de que li puguin prendre fins i tot l'habitatge, I per tant, aquests casos sí que els ataquem molt clarament, però el cert és que, en general, crec que Santpedor és un municipi que ho podem afrontar bé. Un missatge de tranquil·litat amb la vista posada en nous projectes que, tot i desenvolupar-se amb més lentitud d'allò que és habitual, acaben veient la llum. L'objectiu és aprofitar la conjuntura d'unes finances públiques locals sanejades per mantenir un cert nivell d'inversió en obra pública. Un ajuntament com el nostre, que encara té opcions de generar activitat econòmica, sens dubte ho estem fent. Un municipi mai està al dia de tot, amb equipaments, amb serveis, etc., però com a mínim, malgrat que hem hagut de retallar amb coses, creiem que podem mantenir els serveis que tenim, que podem mantenir i ampliar els equipaments dels que gaudim, i això és molt bo pel poble. Aquest és el cas del principal projecte que Santpedor desenvoluparà durant aquest mandat a nivell d'obra pública, la nova residència per a la gent gran que s'ubicarà a Can Jorba. Les coses són més lentes que potser en un altre moment vital d'un ajuntament, perquè, clar, la situació econòmica és delicada i has de mirar d'on trauràs tots els recursos i com ho faràs. Temps enrere et haguessis tirat més a la piscina, per entendre'ns, parlant en plata, i ara, en canvi, ho has de tenir tot absolutament lligat. I al costat dels grans projectes hi ha també la gestió del dia a dia, el manteniment de l'espai i dels serveis públics, elements clau per garantir la qualitat de vida dels ciutadans. La lluita per evitar que les retallades en matèria de salut modifiqui aquest paràmetre és un dels aspectes que preocupa l'Ajuntament de Santpedor.
Vilagrà entén que són necessaris els esforços per part de tothom, però també alerta que els sacrificis tenen un límit. En aquest sentit, Vilagrà considera vital el treball conjunt de tota la comarca per afrontar uns objectius comuns. Per això Vilagrà fa una crida a deixar de banda les baralles polítiques i posar-se a treballar. Perquè ara toca mancomunar serveis, ara toca anar tots a la una, ara toca treballar contra la crisi i contra les retallades i no anar cadascú per la seva banda. Per tant, menys demanar i més treballar, com diria el Guardiola, el meu fill predilecte aquí a Santpedor, i abans d'exigir, primer treballem i després podem exigir. Aquesta és la resposta de l'alcaldessa de Santpedor a la revolta protagonitzada el mes passat pel conjunt d'alcaldes de Convergència i Unió del Bages que proposaven canvis en el mètode d'elecció de la presidència del Consell d'Alcaldes. El que és lamentable és que en un moment com l'actual ens estiguem esbarallant en formalitats. És a dir, amb els problemes de calat que tenim sobre la taula, que la meitat dels alcaldes o uns quants alcaldes diguin que no volen anar a l'assemblea d'alcaldes quan fa 20 anys que funciona d'una determinada manera perquè qüestionen el mètode, és que és lamentable. Tots els alcaldes de la comarca, sense excepció, hem de tenir un òrgan de treball i fins ara aquest era l'assemblea d'alcaldes, que l'hem de fer eficient, per tant no és qüestió de veure'ns per veure'ns, sinó amb uns objectius comuns i en tenim sobre la taula de molt importants, i a partir d'aquí tindrem dret a demanar, però primer treballar. Opcions de consum, de comerç i d'indústria més properes i també més econòmiques. Ecoviure és la fira que obre els ulls a una altra manera de produir, de consumir i de viure, l'ecològica i sostenible. Diuen els experts que aquest és el valor afegit que necessita el model productiu del país i que aquells que s'hi apuntin sortiran abans de la crisi que els que romanguin enquistats al model productiu tradicional. Els prop de 100 expositors entre productors, empresaris i entitats vinculats a l'ecologia, la sostenibilitat i la indústria ambiental consoliden Manresa i la Fira Ecoviure com una plataforma per donar-se a conèixer i també per comercialitzar els seus productes. I a la Catalunya Central, evidentment, és una fira de referència, tot i que visitants i expositors venen de tota Catalunya i fins i tot de fora de Catalunya. Aquesta fira té un seguit de visitants que són de sempre, diguem, però que s'ha anat obrint també la fira i que han entrat altres sectors que potser abans no hi eren, en temes de bioconstrucció, d'energies renovables, aquí ha anat creixent molt. I el sector potser que estava més consolidat, que és l'alimentari, doncs aquest s'ha consolidat encara més. Aquells que han apostat pels productes de base ecològica busquen un certamen com Ecoviure per donar a conèixer i comercialitzar els seus articles de consum, però també per divulgar altres causes socials vinculades al seu negoci. Aquest és el cas d'aquesta empresa de Viladrau que es dedica a l'elaboració de productes que tenen com a base la castanya del Montseny. El seu objectiu paral·lel, més enllà de comercialitzar-la, és donar a conèixer la problemàtica que estan experimentant algunes espècies naturals. Són arbres que estan malament, boscos que no es cuiden i el que busquem bàsicament és tornar a poder recuperar tots els boscos del Montseny. Els productes ecològics han estat tradicionalment lligats a la salut, principalment per uns sistemes de producció que redueixen al màxim els tractaments amb additius i substàncies artificials que acaben afectant l'organisme. Els productes de la terra comercialitzats sense intermediaris i lliures de transgènics, allò que es coneix com a agricultura ecològica, són els que tenen més notorietat entre el consumidor. Amb tot, els productors consideren que encara hi ha molt trajecte a fer. A nivell d'agricultura sí que és un mercat que està a l'alça i de fet hi ha molts productors convencionals que per preus, pel mercat que té el mercat convencional, s'estan passant a ecològic com una sortida més. Jo crec que ja fa des de l'any 96 que estem fent agricultura ecològica, estem fent oli ecològic i crec que tenim un mercat força consolidat. A nivells generals potser és una miqueta més incipient. Nosaltres tenim sort que se'ns coneix força i tenim bastanta sortida al nostre producte. El producte de base ecològica ocupa cada vegada més espais d'una societat que comença a fugir de les presses i busca tornar als seus orígens. En aquest punt d'inflexió és on tornen a aparèixer els referents tradicionals en l'àmbit de la salut i del benestar.
teràpies energètiques que tenen com a base els minerals de la terra i els remeis naturals a base d'herbes amb propietats medicinals i curatives conegudes des de temps ancestrals que han estat sovint voluntàriament amagades per permetre prosperar la indústria farmacèutica. Aquest és el cas del producte que comercialitza aquesta empresa d'Osona, l'estèvia, prohibida fins fa pocs anys. És un producte encara en una fase molt inicial. Poca gent coneix el seu poder edulcorant i la part medicinal, la part que regula el sucre, saps? És un món una mica alternatiu. T'ajuda molt per relaxar el cos, per estar més tranquil, també t'ajuda en moments que et fa falta energia o vitalitat per tenir més vitalitat. I ja fa anys que anem vinguent a la Fira Manresa i és un lloc que ens resulta que el públic hi treballa amb aquests temes, no només amb els temes químics, sinó amb l'alternativa de poder equilibrar el teu cos a nivell energètic. Els grans projectes de l'economia verda passen per promoure hàbits de vida basats en la producció i consum d'energies netes. Cada vegada és més ampli el nombre d'empreses que treballen en propostes que tenen com a base la tecnologia de les energies renovables. La biomassa és una de les que està en alça. Al Bages són diverses les iniciatives que funcionen a partir d'aquest sistema, àmbit en el qual s'hi han especialitzat empreses com Depurambi Energy. Hem anat centrant en projectes de biomassa d'instal·lacions mitjanes, que en diria jo, per instal·lacions industrials, equipaments com poden ser pavellons poliesportius, escoles, residències d'avis, centres cívics, etc. És a dir, són instal·lacions d'una potència no molt gran, però d'una potència que poden anar dels 500 quilowatts als 2.000 quilowatts d'aquest ordre. I són la majoria d'edificis que molts d'ells són públics, però també poden ser privats, com poden ser les instal·lacions d'un càmping, com pot ser una residència d'avis privada o un col·legi privat o un hotel. Aquest tipus de segment és el que nosaltres, de negoci, nosaltres ens hem centrat a treballar. I si parlem d'un futur més sostenible, el primer element que ens ve al cap és un habitatge energèticament eficient i ecològic, objectius que sintetitza l'anomenada bioconstrucció. Utilitzar materials que no continguin materials tòxics, tipus compostos orgànics volàtils, xilens, toluens, formaldehídos, i intentem que dins de l'habitatge també hi hagi unes condicions que siguin òptimes per la salut de les persones. Evitem els camps electromagnètics derivats de la xarxa elèctrica, de telecomunicacions, d'antenes de telefonia mòbil. Llavors també es té en compte en zones d'alta activitat radioactiva les emissions de gas radon, que és un gas radioactiu. Un altre dels elements de canvi quotidià serà el vehicle elèctric. Si bé ara no hi ha models de fabricació massiva en sèrie, sí que hi ha vehicles elèctrics que són competitius amb rutines diàries de desplaçament de menys de 60 km per hora. Alguns fabricants de vehicles anuncien models elèctrics comercials amb autonomies de 150 km cap a l'any 2012. A veure, això és una realitat possiblement no tant una realitat comercial. Els entrebancs en un principi aniran venint. Sorprèn al client de peu el preu en un principi. Això s'anirà posicionant. Suposo que depèn una miqueta també dels governs, de les ganes que tinguin. A banda del sector estrictament vinculat a les oportunitats de negoci, la Fira desenvolupa tot un seguit d'activitats paral·leles que aconsegueixen atraure cada any diferents segments de públic. L'aula gastronòmica és un d'ells. Els productes són el punt de partida de les demostracions que realitzaran durant tot el cap de setmana destacats cuiners i professionals de l'alimentació, com l'artesà forner Idris Cruz, el cuiner Marc Puigpey de la Fundació Alícia, la cuinera i formadora Núria Morral o el responsable del restaurant vegetarià Manel Marín. Ecoviure combina el vessant més divulgatiu i obert al públic amb un altre de caire més professional, en què hi tenen un paper destacat les jornades tècniques, les trobades sectorials i els premis a l'oli i vi ecològics i a les instal·lacions i construccions sostenibles. Enguany la Fira ha apostat per atraure un públic professional més especialitzat vinculat a les administracions públiques. Gairebé totes les opcions polítiques secunden avui uns principis econòmics que fa tan sols una dècada eren patrimoni exclusiu de l'esquerra ecologista. El que busquem és el públic professional, és a dir, que estem buscant empreses
que treballen, que siguin punteres en aquest tema, i també administració pública, perquè la primera part, sobretot de les jornades, era molt encarat a aquells serveis que hi ha nous i punters per l'administració pública, bàsicament pensant en ajuntaments. Per cert, aquest any desplaçar-se fins a la Fira Ecoviure pot ser un dels atractius del certamen gràcies al nou servei de transport gratuït en bicicleta que s'ofereix aquest cap de setmana a tot el públic que el visiti. Es tracta d'una iniciativa que vol incrementar el valor mediambiental de la fira amb la possibilitat d'accedir-hi amb mitjans sostenibles i promoure l'ús d'aquest mitjà de transport. I com l'ecologia s'aprèn de petit, el Consorci del Bages per a la Gestió de Residus ha pensat que una bona manera de fer entrar els més petits al món de l'ecologia i la sostenibilitat podia ser a partir d'activitats tan quotidianes com els relats i els contes. Fa molt i molt de temps, quan els ocells encara tenien dents, en uns prats verds vivien una tribu d'indis que vivien en un tipi com aquest, com el que estem.